Castell. Un treball magnífic que els temps, sí, investigació de Pilot de Cubelles, segurament, està major, i més endavant per alguns llibres que junts van publicar. I quan a principi d'aquest segle XXI ja, van fundar el grup d'estudis covellencs Amics del Castell i van començar a editar els anuaris de l'entitat, ell seguia aportant imatges, però a poc també es va dedicar a escriure records, perquè l'Antoni Pineda és abastament conegut a Cubelles com a dia del Lolo, i perquè d'ell ja n'he parlat infinitat de vegades. Del Pineda no puc dir res que no sapigueu. Fill predilecte i cronista gràfic de la nostra vila. Antoni ja el coneix perquè vam estar remenant papers, buscant plànols. Em sento content i agotat avui. És de les vegades que m'he posat menys nerviós, però 5 minuts últims els nervis han pujat al cap. Sempre que hi ha un acte relacionat amb temes covellencs, i aquest ho és molt, un acte del senyor Pineda relacionat amb el ferrocarril de la nostra vila i la seva vida i la seva família, doncs això ha demostrat que interessa molt els covellencs. Ha sigut un acte cultural fantàstic, que tant de bo es pugui repetir moltes vegades. Ha sigut un acte molt entranyable, crec que ens hem emocionat tots, els parlaments del senyor Joan Vidal com tant del senyor Antoni Pineda, i bé, doncs un altre pas més i un gran record pel nostre arxiu i pel record de la nostra vila.